Bona nit, una altra vegada. Bé, bueno, pues com cada any, arribat el 25 de novembre, que és el Dia contra la Violència de Gènere, o bé ha arribat el 8 de març, Dia Internacional de la Dona, sempre s'ha intentat des de la regidoria que se presentarà una moció conjunta per part de tots els partits, en el seu defecte una declaració institucional. En aquest cas s'ha actuat de la mateixa manera que en anys anteriors. Es va redactar una proposta de moció, s'ha passat a tots els partits han pogut fer les seues esmenes. En la comissió informativa d'Igualtat vam votar aquestes esmenes per separat i no en conjunt per a que qualsevol aportació poguera passar si tenia el consens dels grups i bueno, de 4 esmenes presentades se n'aprovaren 3 que han sigut incorporades al text original. I no vaig a llegir l'argumentació perquè l'argumentació ja se la podeu imaginar, és molt necessari seguir treballant per la igualtat de gènere perquè encara no és una igualtat real entre dones i homes. Volem que aquesta igualtat se convertisca en una igualtat efectiva i per tant passaré a resumir-vos els acords per a que sapigueu què és el que estem acordant en aquesta moció. En primer lloc, adoptem el compromís institucional de seguir promovent serveis i condicions de vida dignes on les dones i els homes siguin tractats d'igual manera, considerant-los responsables en totes les qüestions relatives al treball privat i a la seva participació en la vida pública, amb l'objectiu d'eliminar les desigualtats, evidentment. D'altra banda, proposem dur a terme polítiques integrals d'igualtat real i efectiva entre sexes, i seguir treballant en l'elaboració del Pla d'Igualtat d'Oportunitats. Dotar de les ferramentes necessàries i del pressupost corresponent al servei, evidentment, i augmentar-lo sempre que siga possible. Participar activament de les activitats programades per la igualtat com a representants públics d'aquest municipi, concretament en les activitats que este any programem entre el dia 6 de març i el 8 de març, a les quals esteu totes i tots convidats, en especial perquè en aquest any 2016 celebrem a més el 10è aniversari d'Espai Dona i per tant pensem que és una efemèride digna de celebrar el fet que portem 10 anys treballant efectivament per la igualtat de gènere en aquest municipi. I per últim s'han aprovat també 3 acords a proposta de les esmenes presentades pel Partit Popular que venen a promoure les polítiques de conciliació de la vida laboral i familiar, desenvolupar els programes de treball i d'autoempleament i garantir la presència equilibrada de dones i homes en nomenaments i designacions per part d'aquest Ajuntament. No n'hi ha molt més que afegir, dir que moltes gràcies a tots els partits per recolzar la moció i tornar a repetir que per favor del 6 al 8 de març tinguem un compromís amb les activitats que s'han programat des d'Espai Dona. Teniu disponible també per al 8 de març per a poder acudir a la manifestació a València un autobús gratuït des de Burjassot i que us anime a totes i a tots a participar activament d'aquestes activitats. Gràcies.